number 22, Mrs. Martindale. Aquí les campanyes electorals es fan així, sota la pluja I porta per porta. Són joves del Partit Nacionalista d'Escòcia. Holding a referendum on independence. El primer ministre, Alex Salmond, ja ha obert la consulta perquè els escocesos diguin què volen preguntar al referèndum per la independència del 2014 I ells intenten convèncer els votants dels avantatges d'una Escòcia fora del Regne Unit. Jo, encara que tinguem total independència, voldria mantenir la lliure, la reina I la BBC. Creiem que Escòcia és una nació I les nacions estan més ben servides quan són independents. És el nostre argument. No crec que la independència sigui bona per la nostra economia. Penso que hem de continuar dins del Regne Unit perquè això ens dona més entitat. Escòcia podria tenir més control sobre els seus enormes recursos I també un Parlament més representatiu I modern que faria allò que la gent d'Escòcia voldria que fes. L'única pregunta de moment del referèndum es repeteix avui a totes les portades independència sí o no. Una qüestió, 10 paraules, t'esculls. Avui hi ha la sensació que Escòcia ha començat el camí per prendre una decisió històrica que podria ser trencar un matrimoni que ha durat més de 300 anys. Les dues opcions cada cop estan més igualades. Carles Costa, TV3, Edimburg.